Sóc la que t'ajuda a curar un mal de cap o un mal de panxa. La que fa possible el cafè del matí, l'amanida del migdia i els macarroni per tutti. Sovint sóc testimoni de quan el cor s'encén i també de quan es trenca. Sóc la que refresca les festes i la que et fa cantar els matins. La que et desperta a mitja tarda. La que juga amb tu i amb la teva imaginació. La que fa que deixi de plorar i torni a riure. Sóc la que posa a punt el vestit vermell per a una ocasió especial. La que revifa les plantes del balcó i la que et revifa a tu quan ja no pots més. Sóc la que t'il·lumina la cara, la que et calma la pell els dies d'estiu i et posa la cara al lloc després d'una nit de festa. Sí, estic tan present que ni t'adones de com en sóc d'important a la teva vida. Sóc transparent. Fins i tot podria dir que sóc invisible. Aigües de Barcelona. 150 anys treballant per no fallar-te.